L'èxit rarament és accidental. Les seves arrels creixen primer en el paisatge invisible de la ment molt abans d'aparèixer en el món visible. Cada assoliment, cada avenç i cada nou nivell de vida comença com un pensament, una creença o una decisió que en silenci transforma la manera com una persona es veu a si mateixa i les possibilitats que té al davant. Quan entenem aquesta arquitectura interna, l'èxit deixa de ser un misteri i es converteix en un procés que podem aprendre, replicar i perfeccionar. Aquest audiollibre explora aquest procés. Tracta de com la ment humana construeix l'èxit des de dins cap a fora, de com les creences formen la identitat, de com la identitat modela el comportament i com el comportament acaba creant resultats. La majoria de persones intenten arreglar la seva vida canviant les peces externes, la feina, els objectius, les rutines, els hàbits, però sense canviar la programació interna que impulsa aquestes decisions, els canvis externs no duren. La psicologia de l'èxit ens ensenya que hem de reprogramar el pensament abans de transformar la manera de viure. En aquest audiollibre veurem com els pensaments es converteixen en patrons, els patrons en hàbits i els hàbits en destí. Aprendrem a desmuntar creences limitants, expandir les possibilitats internes i instal·lar nous marcs mentals alineats amb la vida que realment volem. En lloc de perseguir l'èxit amb força, aprendrem a crear-lo mitjançant l'alineació, on mentalitat, identitat, disciplina i propòsit treballen en harmonia. No trobaràs trucs buits ni motivació superficial. El que trobaràs són principis duradors, veritats atemporals i estratègies pràctiques que han ajudat a moltes persones a transformar la seva vida des de dins. L'èxit comença a la ment. Si aprens a pensar diferent, acabaràs vivint diferent. Respira profundament, acomoda't i obre la teva ment a una nova manera de veure't a tu mateix i el teu potencial. Comencem. Capítol 1. Reescriu el guió que tens al cap. Cada vida està construïda sobre un guió. Potser no ho sembla, i potser no recordes haver-lo escrit mai, però hi és, modelant en silenci les teves expectatives, decisions i fins i tot la teva definició del que és possible per tu. Aquest guió està format per creences que has absorbit dels teus pares, professors, cultura, amics i experiències. Algunes parts del guió t'empoderen, altres et limiten. I, fins que no l'examinem, tendim a viure'l sense qüestionar-lo, com si fos destí en lloc de programació. Pensa-hi un moment. No actues segons qui ets, sinó segons qui creus que ets. Si creus que sempre et quedes curt, actuaràs de manera que protegeixi aquesta creença. Si creus que aprens ràpid, t'adaptes i creixes, afrontaràs reptes amb curiositat en lloc de por. Mateix món, mateixa persona, guió diferent i vida diferent. Per això, la psicologia de l'èxit comença amb la consciència. Has de fer-te conscient de la història que corre en segon pla dins la teva ment. Pregunta't,
Què em dic sobre les meves capacitats? Què em dic sobre el meu potencial? Què em dic sobre el meu valor? Aquestes preguntes importen perquè el teu guió intern és el plànol dels teus resultats externs. Reescriure el guió no vol dir fingir que tot és perfecte ni repetir afirmacions buides. Vol dir substituir deliberadament velles suposicions mentals per noves instruccions. En lloc de dir no sóc bo en això, prova a dir puc millorar en això. En lloc de sempre ho espatllo tot, canvia-ho per aprenc més ràpid cada cop que ho intento. Pot semblar simple, però comença a afluixar el control de les creences automàtiques. I quan una creença es torna flexible, pot canviar. Hi ha un principi psicològic clau. La ment sempre escolta. Escolta el teu diàleg intern, les teves emocions i les etiquetes que et poses. Si repeteixes alguna cosa prou temps, la ment ho accepta com una instrucció. Així es va escriure el vell guió, amb repetició i càrrega emocional. La bona notícia és que pots utilitzar el mateix mecanisme per escriure'n un de millor. Però cal paciència. El vell guió és familiar, fins i tot si és dolorós. El cervell estima el que és conegut. Quan el qüestiones, intentarà fer-te tornar enrere amb pensaments com això és el que sóc. Gent com jo no ho fa. Quan això passi, no et desanimis. No és fracàs. És prova que el guió està canviant. Comença amb consciència. Segueix amb intenció i reforça amb repetició. Detecta els pensaments antics, qüestiona'ls, substitueix-los i recorda aquesta veritat poderosa. No has de creure tot el que penses. Els pensaments són possibilitats, no ordres. Els guions són hàbits, no destí. Reescriure el guió mental és el primer gran pas cap a l'èxit. Perquè quan canvia la història, canvia la identitat. I quan canvia la identitat, canvia el comportament. I quan el comportament canvia de manera constant, els resultats es tornen inevitables. Així funciona l'èxit, de dins cap enfora. Capítol 2. Ensenya a la teva ment a creure en gran. La creença és el motor psicològic de l'assoliment. No és simplement optimisme ni esperança cega. És el permís intern que et permet perseguir, persistir i suportar la pressió necessària per canviar la teva vida. Quan una persona creu que pot créixer, intenta coses que mai ha intentat i continua prou temps per aprendre el que necessita. Quan una persona no creu que pot créixer, es retira, dubta i abandona oportunitats abans d'acostar-se als resultats. Aquesta diferència en la creença pot generar resultats completament diferents amb el temps. Dues persones amb la mateixa habilitat i entorn poden acabar amb vides molt diferents simplement perquè una va creure en gran i l'altra no. La ment necessita creure, no perquè la creença creï màgicament l'èxit, sinó perquè desbloqueja els comportaments que el creen. La majoria de persones pensen
que necessiten certesa abans d'actuar, però en realitat necessiten creença abans d'actuar. La certesa arriba després de repetir, després de desenvolupar competència i després d'acumular petites victòries. La creença és el que et posa en marxa. Aquí és on molta gent es queda encallada. Esperen que la creença arribi sola. Esperen el moment perfecte, el senyal extern o la validació. Però la creença rarament apareix així. La creença creix a través de l'acció, de l'experiència i de les proves que acumules. No creus i després saltes. Saltes i la creença es construeix en l'aire. Un dels canvis més potents que pots fer és ensenyar a la teva ment a creure més enllà de les teves circumstàncies actuals. Les circumstàncies no són permanents. Són fotografies del passat, decisions, hàbits i pensaments previs. No has de limitar el teu futur al present. Necessites un sistema de creences que vagi més enllà del moment actual. Quan penses en gran, somies en gran, planifiques en gran i actues en gran. I quan el teu comportament creix, els teus resultats acaben ajustant-se. Com entrenar aquesta creença? Hi ha 3 elements clau. El primer són les referències. Exemples mentals que demostren que hi ha coses més grans i que són possibles. Quan veus algú aconseguir allò que pensaves impossible, el teu cervell ho registra com a prova. La prova redueix el dubte i reforça la creença. Per això són importants les històries, els referents i les comunitats. El segon element clau és la identitat. Mai superaràs de forma sostinguda la imatge que tens de tu mateix. Si et veus com algú que ho intenta però no guanya, et sabotejaràs. Si et veus com algú que aprèn i evoluciona, actuaràs amb energia. La identitat és el pont entre creença i comportament. El tercer element clau és l'expectativa, que és la predicció que fa la teva ment sobre el futur. Si esperes un fracàs, evitaràs riscos. Si esperes progrés, buscaràs aprendre, arriscar i avançar. Quan canvia l'expectativa, canvien les decisions. No necessites confiança perfecta per començar. Només necessites creure que el creixement és possible i que els errors formen part del camí. Quant a la resistència mental, la ment és protectora. Busca seguretat i familiaritat. Quan intentes expandir-te, apareixen pensaments com: no estàs preparat. Qui et creus que ets? No t'il·lusionis massa. Això no són profecies. Són mecanismes de protecció. Però aquesta protecció té un cost. T'allunya del creixement i de la vida que vols. Per superar-ho, expandeix la teva creença de manera progressiva. En lloc de pensar, no puc fer això, canvia-ho per, puc aprendre a fer-ho. En lloc de dir, gent com jo no arriba lluny, digues, les persones que aprenen i persisteixen acaben avançant. Aquest petit canvi dona espai a la ment per evolucionar. Tingues en compte el poder de la repetició.
La ment aprèn per freqüència. Si ho dius un cop, ho rebutja. Si ho dius 10 cops, ho qüestiona. Si ho dius 100 cops, ho accepta com a possibilitat. Si ho dius 1000 cops, actua com si fos veritat. De la possibilitat a la pràctica, de la pràctica a la identitat i de la identitat a la realitat. Creure en gran no fa que tot sigui fàcil, però fa que participis en la vida en lloc d'observar-la. Et fa responsable, et dona accés a oportunitats que abans eren invisibles, i tot comença a la ment. Capítol 3. Trenca els patrons que et mantenen petit. L'èxit no és només afegir hàbits nous, també és eliminar patrons que et limiten. Aquests patrons són subtils i familiars, sovint disfressats de «és que jo sóc així», però tenen un gran impacte perquè defineixen les teves reaccions i decisions abans de que aparegui qualsevol oportunitat. Si vols expandir la teva vida, primer has d'identificar què l'està limitant. El creixement requereix restar abans de sumar. D'on surten els patrons? Sovint neixen com una resposta al malestar. Evites riscs per evitar vergonya. Amagues fortaleses per evitar judici. No intentes coses per evitar fracàs. Aquests patrons van tenir sentit en algun moment. Eren mecanismes de protecció, però el que et va protegir abans, ara et pot limitar. Primer pas: detectar-los. Observa les teves reaccions. Procrastines? Dubtes constantment? Evites oportunitats? Busques perfecció abans de començar? Aquests són patrons i es repeteixen fins que els interromps. Quan els veus, crees espai entre impuls i acció, i en aquest espai hi ha la llibertat. Segon pas: entendre'ls. Cada patró protegeix alguna cosa: l'ego, la seguretat o la identitat. Exemples: procrastinar evita l'incomoditat. Dubtar evita equivocar-se. El perfeccionisme evita el judici. Quan entens això, deixes de culpar-te i comences a treballar amb tu mateix. Tercer pas: trencar-los. No cal un canvi radical, només petites interrupcions. En lloc de procrastinar hores, treballa 5 minuts. En lloc d'esperar el moment perfecte, actua avui. En lloc de rendir-te, aprèn i segueix. Aquests petits canvis debiliten el patró antic i en creen un de nou. El paper de l'entorn. Els patrons es reforcen pel context. Si estàs envoltat de gent que es queixa, és normal que tu també ho facis. Si estàs amb gent amb disciplina, els teus patrons destaquen. L'entorn pot frenar o accelerar el teu canvi. Un punt important: trencar patrons també implica deixar enrere una identitat antiga. Potser perds aprovació social. Potser superes relacions. Potser decebs expectatives. I això és incòmode, però és part del creixement. Els patrons no són personalitat, no són destí, no són
respostes apreses. Tot el que s'aprèn es pot desaprendre. Trencar patrons no vol dir eliminar la por o el dubte. Vol dir canviar com respons quan apareixen. Cada cop que tries créixer en lloc d'evitar, el patró es debilita, la confiança creix i així comença la transformació real. Capítol 4. Desvincula't de les etiquetes limitants i de les històries antigues. Els éssers humans estimem les històries. Ens ajuden a entendre el món, a explicar el que ens passa i a donar sentit al caos de la vida. Però les històries més influents no són les que expliquem als altres, sinó les que ens expliquem a nosaltres mateixos. Aquestes històries internes funcionen com etiquetes. I quan una etiqueta s'enganxa, tendim a viure d'acord amb ella. Per exemple, soc tímid. No soc creatiu. Se'm donen fatal els diners. Sempre arribo tard. Aquestes semblen frases inofensives, però defineixen silenciosament el que creiem que podem arribar a ser. El problema no és que siguin sempre falses. El problema és que són incompletes. Una etiqueta captura un moment del passat i el projecta cap al futur com si fos permanent. Potser als 15 anys et costava parlar en públic, però si als 30 segueixes dient «soc tímid», ja no és una descripció. És una presó. La ment busca coherència. Un cop adopta una etiqueta, buscarà proves que la confirmin i ignorarà les que la contradiguin. Amb el temps, l'etiqueta es converteix en una identitat i la identitat en un límit. Per trencar aquest patró, identifica l'origen. Pregunta't: quan vaig començar a creure això? Qui m'ho va fer creure? En quines proves em vaig basar? Moltes creences adultes es van formar abans de ser adults. Quan identifiques l'origen, la creença perd força. Separa el comportament de la identitat. En lloc de «soc dolent amb els diners», digues «he pres males decisions financeres, però puc aprendre'n». Això transforma una identitat fixa en un comportament canviable. I en la psicologia, la flexibilitat és la llibertat. Pots substituir etiquetes per processos. En lloc de definir-te pel que ets, defineix-te pel que estàs construint. Estic millorant en parlar en públic. Estic aprenent a gestionar diners. Estic entrenant la meva disciplina. Això dona permís a la ment per evolucionar. Quin és el perill de les etiquetes còmodes? Algunes etiquetes ens limiten, però ens resulten còmodes. Dir «soc desorganitzat» pot ser una excusa per no millorar, però aquestes etiquetes creen una cosa perillosa, una mediocritat confortable. El creixement exigeix renunciar a les excuses que abans et protegien. Moltes persones utilitzen el passat com a justificació per no canviar. Però el passat no és una presó, és una aula. T'ha donat informació, no una condemna. Jo sempre he estat així. No és una estratègia, és només familiaritat. Quan deixes d'explicar-te una història limitant, augmenten les possibilitats
veus oportunitats noves i canvies la teva manera d'actuar. No perquè el món canviï, sinó perquè tu deixes de filtrar-lo amb límits antics. Desvincular-te de les etiquetes no és esborrar el passat, és recuperar el control del teu futur. Quan canvies la narrativa, canvies la identitat. Quan canvies la identitat, canvies el comportament. I quan canvies el comportament, canvies els resultats. Capítol 5. Construeix una identitat d'èxit alineada amb els teus objectius. No pots actuar de manera consistent en contra de la teva identitat. Aquesta és una de les veritats més importants de la psicologia. Moltes persones intenten canviar hàbits, feina o ingressos, sense canviar qui són internament. Intenten construir una vida gran amb una identitat petita. I això no dura. La identitat és la història que creus sobre qui ets. És el plànol intern del teu comportament. Si et veus com algú constant, ho seràs. Si et veus com algú que abandona, abandonaràs. Si et veus com algú que creix, buscaràs reptes. La identitat defineix com et relaciones amb l'esforç, el malestar i l'ambició. Per exemple, vols estar en forma, però et veus com poc disciplinat. Vols diners, però et veus com dolent amb les finances. Cada acció crea una fricció interna. El problema no és l'objectiu, és la diferència entre objectiu i identitat. I la identitat gairebé sempre guanya. La identitat no es crea amb una frase, es crea amb proves repetides. Cada vegada que actues alineat amb qui vols ser, generes evidència i la ment actualitza la seva percepció. Això sóc jo ara. Hi han 3 pilars per crear l'identitat. El primer és el llenguatge. El que et dius importa. En lloc de dir no sóc disciplinat, digues estic desenvolupant disciplina. Canvia sentències per processos. El segon pilar és el comportament. La ment creu el que veu. No calen grans accions. Pots complir petites promeses, pots acabar petites tasques i així construeixes confiança. La confiança real és saber que pots confiar en tu mateix. El tercer pilar és l'entorn. El teu entorn reforça o destrueix la teva identitat. Si normalitza les excuses, et frena. Si normalitza la responsabilitat, creixes. La identitat és contagiosa. Quan canvies, no tothom t'acompanyarà. Alguns et recolzaran, altres intentaran fer-te tornar enrere. És normal. El creixement trenca la familiaritat. No construeixis la teva identitat basada només en els resultats. Els resultats canvien. Construeix-la sobre valors, disciplina, aprenentatge, responsabilitat. Això et manté estable fins i tot quan els resultats fluctuen. Quan la teva identitat està alineada amb els teus objectius, deixes de lluitar contra tu mateix. Actues amb coherència, el progrés s'accelera i l'èxit deixa de ser un esforç constant i es converteix en una expressió natural de qui ets.
Capítol 5. Construeix una identitat d'èxit alineada amb els teus objectius. No pots actuar de manera consistent en contra de la teva identitat. Aquesta és una de les veritats més importants de la psicologia. Moltes persones intenten canviar hàbits, feina o ingressos sense canviar qui són internament. Intenten construir una vida gran amb una identitat petita i això no dura. La identitat és la història que creus sobre qui ets. És el plànol intern del teu comportament. Si et veus com algú constant, ho seràs. Si et veus com algú que abandona, abandonaràs. I si et veus com algú que creix, buscaràs reptes. La identitat defineix com et relaciones amb l'esforç, el malestar i l'ambició. La identitat no es crea amb una frase, es crea amb proves repetides. Cada vegada que actues alineat amb qui vols ser, generes evidències. Quan canvies, no tothom t'acompanyarà. Alguns et recolzaran i d'altres intentaran fer-te tornar enrere. Capítol 6. Millora els hàbits que impulsen l'èxit. Els hàbits són l'arquitectura invisible de l'èxit. Treballen en silenci, sense cridar l'atenció, però defineixen qui et converteixes i què aconsegueixes amb una consistència brutal. Molta gent pensa que l'èxit depèn de la motivació del talent, però la motivació fluctua i el talent pot quedar desaprofitat. Els hàbits, en canvi, són fiables, transformen accions petites en resultats grans. Els hàbits no es creen amb ambició, es creen amb repetició. El cervell busca eficiència i automatitza comportaments per estalviar energia. Per això, et rentes les dents sense pensar, mires el mòbil automàticament, segueixes rutines sense adonar-te'n i aquest mateix mecanisme pots utilitzar-lo al teu favor. Intentar adoptar hàbits que la teva identitat encara no suporta és un dels errors més comuns. Per exemple, vols entrenar 2 hores però no et sents disciplinat. Vols escriure cada dia però no et veus com un escriptor. Vols menjar perfecte de cop. La diferència entre identitat i acció és massa gran i falles. La solució passa en buscar hàbits basats en la identitat. En lloc de dir, vull córrer una marató, pensa, soc una persona que entrena regularment. En lloc de dir, vull ser ric, pensa, soc una persona que pren decisions financeres conscients. Quan la identitat guia, els hàbits es mantenen. Pensa en el poder de les petites victòries. Els grans objectius inspiren, però les petites victòries construeixen confiança. Quan compleixes coses petites, el cervell registra l'èxit, augmenta la confiança, disminueix l'autosabotatge i, per tant, has d'entendre que la confiança real no es tracta d'ego, es tracta de la confiança en tu mateix. La clau total és el sistema dels hàbits. Els hàbits funcionen en bucle. Reps una senyal i tu inicies un comportament. Quan inicies un comportament, fas una acció i aquesta acció et porta una recompensa que reforça el patró. Si vols millorar els hàbits, has de redissenyar les senyals. Si vols menjar millor, has d'eliminar el menjar brossa. Si et vols concentrar,
Has d'allunyar les distraccions. Si vols matinar, deixa el mòbil lluny. No depenguis de la força de voluntat. Dissenya l'entorn. Els bons hàbits han de ser fàcils de començar. Llegir 10 minuts, entrenar 10 minuts, començar amb una acció petita. La clau és començar. Enganxa't un hàbit nou a un de ja existent. Després de fer el cafè, revisa els teus objectius. Després de rentar-te les dents, llegeix 10 minuts. Després de treballar, camina una mica. Així, el cervell ho integra millor. La consistència és més important que la intensitat. És millor estar al 70% cada dia que estar al 120% un dia i després res. La ment respon a patrons, no a pics. Quan els teus hàbits estan alineats amb qui vols ser, els objectius deixen de ser somnis i es converteixen en un destí. Capítol 7. Dirigeix el teu focus cap al que realment importa. La teva atenció és una moneda. És limitada. És valuosa i determina el teu futur. Allà on poses l'atenció, hi va l'energia. Allà on poses l'energia, hi van les accions. I allà on hi van les accions, hi han resultats. El gran problema de la majoria de persones és que tenen l'atenció dispersa. Proven de fer moltes tasques alhora, són reactius en comptes de dirigir i prioritzen la urgència, no la importància. Això crea activitat sense progrés, moviment sense direcció i, per tant, estar ocupat no vol dir ser més efectiu. El primer pas per sortir d'aquí és enfocar-te en la claredat. Has de saber què és important per tu, no pels altres. Pregunta't, què mou realment la meva vida? Quines habilitats són clau? Quines relacions importen? Sense claredat, la ment divaga i es perd. El segon pas és tenir clares les teves prioritats. No tot pot ser important alhora. Prioritzar és dir no a les coses. Quan tot és important, res ho és. El tercer pas consisteix en protegir l'atenció. Les distraccions no només són digitals. Estem envoltats d'obligacions inútils, drama emocional, perfeccionisme, comparacions, i moltes persones no fallen per falta d'habilitat, sinó perquè perden energia mental en coses de baixa qualitat. Aprèn a dir no. Cada sí consumeix temps, energia i espai mental. Dir no no és rebutjar, és protegir el teu futur. Hem de tenir molt clara la diferència entre urgent i important. Si ignores el que és important massa temps, es pot convertir en un problema. La teva atenció també afecta les teves emocions. Si centres la teva atenció en problemes, tindràs una vida molt petita. Si poses la teva atenció en les possibilitats, tindràs una vida ampla. Si poses la teva atenció en la gratitud, experimentaràs una gran expansió. No es tracta de negar la realitat. És escollir quina alimentes. El que mires cada dia et construeix. Si aprens, creixes. Si et queixes, et limites.
i si millores, et transformes. La ment es converteix en el que consumeix. No pots construir res si estàs enfocat en el passat o preocupat pel futur. El present és on passa tot: les decisions, les accions i el progrés. Quan el teu enfocament està alineat amb els teus valors, el camí es torna clar i el progrés es fa inevitable. Capítol 8. Utilitza les emocions com a combustible, no com una àncora. Les emocions són forces molt potents. Influeixen en com perceps el món, com decideixes, la teva confiança, la velocitat amb què creixes, però la majoria de persones no saben gestionar-les. O bé les reprimeixen, o bé les temen, o bé deixen que ho controlin tot. En la psicologia de l'èxit, les emocions no són enemics, són energia que pots dirigir. Les persones amb èxit no senten menys emocions, fan servir millor aquestes emocions. Les mateixes emocions poden donar resultats molt diferents. La por et pot paralitzar o et pot afinar. El dubte et pot fer rendir o preparar-te. La frustració et pot bloquejar o impulsar. L'emoció és neutral. Tu decideixes què en fas. Un error molt habitual és confondre l'emoció amb l'ordre. Per exemple, si tinc por, m'aturo. Si estic saturat, abandono. Si em sento insegur, m'amago. Això converteix l'emoció en una àncora. Però una emoció no és una ordre. És informació. Et diu què t'importa, on tens límits i on pots créixer. A l'hora de reformular les emocions, canviar el significat canvia el comportament. La por et pot fer pensar que una cosa és important. La incomoditat et pot fer pensar que estàs creixent. La incertesa et pot fer pensar que estàs expandint límits. No canvia la situació. Canvia com hi respons. Les emocions negatives no són dolentes. La ràbia et pot donar determinació. La frustració t'indica millores possibles. La gelosia revela el que vols. La tristesa t'aporta profunditat. Les emocions tenen dades. Si les escoltes, et donen informació. Imagina un riu. Un riu sense control es desborda. Un riu amb direcció genera energia. Amb les emocions passa igual. Necessites estructura, rutines, objectius, responsabilitat. Sense estructura, és més probable que existeixi el caos. Amb una estructura, és més probable que l'energia sigui útil. La resistència emocional és un altre factor clau. Molts comencen fort, però no aguanten. L'èxit requereix tolerar l'incertesa, la repetició, l'avorriment, el fracàs temporal. Cada cop que no fugis, et faràs més fort. Les emocions positives també són clau. La curiositat, l'entusiasme, l'orgull, l'ambició, però no esperis sentir-les per començar. Apareixen després de l'acció. L'acció es transforma en confiança. L'acció
es transforma en motivació. L'acció es transforma en orgull. El que et dius crea el que sents. Si penses que has fracassat, sentiràs vergonya. Si sents que has après, creixeràs. Si canvies la història, canvies l'emoció. Quan entens això, deixes de ser esclau de les emocions. Deixes d'esperar sentir-te bé per actuar i converteixes l'energia en moviment. No és que sentis menys, és que canalitzes millor allò que sents. Capítol 9. Pensa a llarg termini i actua amb paciència. Aquí és on la majoria falla. La diferència entre gent que té èxit real i la que no és la seva relació amb el temps. En el curt termini, tens pensaments de l'estil «Quan trigaré?». En el llarg termini, tens pensaments de l'estil «Fins on puc arribar si persisteixo?». Mateixa vida, decisions oposades. El problema actual és que vivim en un món d'immediatesa. Dopamina ràpida, resultats instantanis, gratificació immediata. Però l'èxit real funciona amb una altra llei, la composició. La composició és l'efecte acumulatiu d'esforç, habilitat i disciplina. Petits esforços constants en el temps marquen una diferència enorme. No es pot fingir aquesta diferència. Al principi, treballes sense resultats, aprens sense validació externa i millores sense reconeixement. Pot semblar que no passi res, però sí que passa. Estàs incubant l'èxit com una llavor sota terra. Un error mental és confondre la falta de resultats amb fracàs. No és fracàs, és procés. Els pensadors a llarg termini pensen estratègic, inverteixen en aprendre i accepten semblar lents al principi. Mentre altres busquen guanys ràpids, ells construeixen fonaments. La gratificació diferida és la capacitat de renunciar a l'ara per guanyar després. Sense això, cau la disciplina, cau el focus, cau el potencial, i amb això gairebé tot és possible. Una pregunta clau és: les teves accions diàries estan alineades amb el teu futur? Molts diuen voler una cosa, però viuen d'una altra manera. Una altra clau és redefinir el fracàs. A curt termini, podries preguntar-te: això ha funcionat? Mentre que a llarg termini, podries preguntar-te: què he après amb això? Es transforma el fracàs en una informació útil. Una altra clau és el poder de la repetició. Llegir un dia no és gaire cosa. Llegir 10 anys és un canvi mental. Si estalvies una setmana, és poca cosa. Però si estalvies durant anys, és llibertat. La màgia està en la repetició. Pensar a llarg termini et dona calma davant errors, paciència en el procés i menys comparació amb els demés. Molts no fallen per falta de capacitat, sinó per falta de paciència. La cultura de l'èxit ràpid mostra el resultat, però no els anys que hi ha al darrere. La veritat és que tothom que té èxit va començar sent un principiant. Per tant, pensar a llarg termini no és ser lent, és posar urgència en el que importa. És construir per anys, no dies.
I quan ho entens, deixes de buscar resultats ràpids i comences a construir una vida sòlida. Capítol 10. Pren decisions amb claredat i confiança. La qualitat de la teva vida depèn de la qualitat de les teves decisions. Cada dia decideixes què fas, què ignores, què construeixes, què deixes perdre, i amb el temps, aquestes decisions es converteixen en la teva realitat. El problema més gran de molta gent és que no falla per males decisions. Fallen per no decidir. Dubten massa, sobreanalitzen, esperen el moment perfecte i mentre esperen, la vida passa. No necessites informació perfecta. Necessites una direcció clara. Decidir amb informació incompleta és part del procés. Les decisions creen claredat i no al revés. L'acció és més important que l'anàlisi. Pensar és útil, però massa pensament bloqueja. És millor una decisió imperfecta i una acció que una decisió perfecta que mai arriba. Les decisions reflecteixen qui creus que ets. Una identitat feble et pot fer prendre decisions insegures. Una identitat força et fa prendre decisions clares. Quan tens clar qui ets, decidir és més fàcil. No es tracta de saber que sempre encertaràs. Es tracta de saber que passi el que passi, sabràs adaptar-te. La por no és l'error, és el significat que tu li dones. Per exemple, podries pensar, si fallo, no valc. Has de canviar aquest pensament per, si fallo, aprenc. I la decisió es desbloqueja. Si una decisió és reversible, decideix ràpid. Si és irreversible, pensa millor, però decideix. Decidir és avançar. No decidir també és una decisió, i normalment és la pitjor. Tothom vol èxit, però ningú vol la part que el crea. Implica dificultat, implica incertesa, implica errors, i tot això no són obstacles, és el camí. No hi ha creixement sense resistència. Igual que el gimnàs, sense pes, no hi ha múscul. A la vida, sense adversitat, no hi ha evolució. Molts cops pensem, això no hauria de passar, però sí que ha de passar. És part del procés. En lloc de pensar, per què això em passa a mi? Pregunta't, què puc extreure d'això? Aquesta manera de pensar et dona el control. Les persones que creixen no eviten els problemes, els utilitzen. Converteixen els errors en millores. Converteixen la crítica en ajustaments. Converteixen el fracàs en informació. La resiliència és la capacitat de continuar malgrat les dificultats. No és ignorar el dolor, és avançar amb ell. Les situacions difícils desenvolupen disciplina, caràcter i perspectiva, coses que no es poden comprar. La diferència real no està en qui té menys problemes, sinó en qui els gestiona millor. L'adversitat no et frena, et forma, si la saps utilitzar. Capítol 12. Domina la disciplina i elimina excuses. La disciplina és el pont entre la intenció i la realitat. Sense disciplina, tot queden idees. Amb disciplina, tot es construeix. La gent pensa, necessito motivació, però la motivació
és temporal. La disciplina és estable. La veritat és que no cal tenir-ne ganes, cal fer-ho igualment. El sistema supera l'emoció. Si depens de com et sents, fallaràs, però si tens un sistema, sempre avances. Les excuses et poden protegir, però et limiten. Per exemple, no tinc temps, no és el moment, ja ho faré. Això no són realitats, són narratives. Has d'assumir responsabilitat total. Tot depèn de mi. Has de recuperar el poder. Com s'enfronta la disciplina pràctica? Creant rutines, simplificant decisions, eliminant friccions i actuant encara que no ho vulguem. Una identitat disciplinada no és fer molt en un dia, és fer el que toca cada dia. La disciplina no és un càstig, és llibertat i et permet construir la vida que vols. Capítol 13. Crea un entorn que impulsi el teu creixement. El teu entorn et modela més del que creus. Persones, espais, informació, hàbits socials, tot suma. Si estàs envoltat de negativitat, la normalitzaràs. Si estàs envoltat d'ambició, t'elevaràs. No ets independent, ets adaptable. I això pot ser molt bo si ho utilitzes bé. Hi ha persones que t'impulsen, hi ha persones que et frenen. No és jutjar, és ser conscient. El que veus cada dia importa. L'ordre es transforma en claredat. El caos es transforma en distracció. El que consumeixes et construeix. Si consumeixes contingut útil, creixeràs. Si consumeixes contingut buit, t'estancaràs. Per tant, dissenya un entorn on no esperis la força de voluntat, sinó que tinguis unes condicions favorables que t'acompanyin. El canvi pot ser difícil. A vegades implica distància de certes persones. A vegades implica sortir de zones còmodes, però és part del procés. Si canvies l'entorn, canvies el comportament, i si canvies el comportament, canvies la teva vida. L'èxit no és un moment, és un sistema de pensament, d'identitat, d'hàbits, d'emocions, de decisions, de temps, d'entorn. Tot està connectat. No necessites ser perfecte. Necessites ser consistent. No necessites saber-ho tot. Necessites començar. L'èxit no està fora. L'èxit comença dins teu i es construeix cada dia.